fre de mà no, No, fre de mà no. La mà al volant, i quan sigui ens prepararem per sortir. Aquí haurem de treballar molt a l'embrague, amb molta efectivitat. Bueno, tornem-hi. Aixeco, que vibri però no tremoli i dono gas. No pretenguis sortir sense donar gas aquí perquè no sortiràs. En Pau no s'hi ha fixat, però al terra posava que podíem anar recte o a la dreta. Jo no li he dit res, per tant havíem de seguir recte. En qualsevol cas, com que el que hem fet sí que ho podíem fer perquè la senyalització ho permetia, no és una falta eliminatòria ni res molt greu, Ara, en quan puguem, girarem a l'esquerra. Aquí no podem girar perquè tenim línia contínua al terra i a més teníem una fletxa que ens obligava a girar a la dreta abans de girar. Soy mala gente, lo sé, no os preocupéis que lo sé, Recordem que hem dit que quan puguem anirem a l'esquerra. Ara en Pau ho ha fet molt bé, anava a senyalitzar a l'esquerra per girar quan ha vist la piruleta. També abans, si us heu fixat, hem passat una senyal de prohibir girar a l'esquerra. Per tant, en cap cas podíem girar aquí a l'esquerra.